L'Agència Europea pel Control de Trànsit Aeri no descarta que s'hagin de tancar els aeroports de les Balears si el núvol de cendra es desplaça des del nord fins a l'est. Avui a l'aeroport de Sant Joan s'han hagut de cancel·lar 24 vols, la majoria connexions amb Alemanya, dues amb València, una amb Eivissa i l'altra amb Menorca. El núvol de cendra continua afectant el sector aeri i fa que els passatgers estiguin pendents de les pantalles. Eurocontrol no descarta que es tanquin els aeroports de Balears si el núvol volcànic es desplaça des del nord cap a l'est. Les connexions més afectades avui han estat amb Alemanya, per exemple, aquest vol que tenc al meu darrere havia de sortir a les 9 del matí i no ho farà fins l'hora baixa. Ahir les incidències varen afectar més els vols nacionals. Avui a l'aeroport de Sant Joan s'han hagut de cancel·lar 24 vols, la majoria connexions amb Alemanya. També s'han suspès dos vols entre València i Palma, un amb Menorca i un altre amb Eivissa. We have waiting since 6 hours and we are flying to Düsseldorf and we didn't get some information. No food, a little bit information and a lot of patience. Have a flight from 9 o'clock at the morning and now I have a flight 15:50 in the afternoon. Aena recomana als passatgers que tinguin previst volar les pròximes hores que abans d'anar a l'aeroport telefonin a la seva companyia.